Vosaltres només imiteu. Són tres cops. Ara els faig jo. I després vosaltres. I ho faig quatre vegades. Ara ho faig jo. Mireu, un, dos, tres, quatre. Ei, goita, un, dos i tres. Ho sabeu fer? Un, dos, una altra vegada. Un, dos, una altra vegada. Un, dos, tres, un, dos, un, dos. Més fent el dins la fosca. Stop! I ara, sabeu fer això? Ho faig jo. Torni. Seguim el piano. Falten. Seieu, que teniu partitures. No, però no l'agafeu, deixeu les partitures. Tot plat són taques de mosca. Amb mi o moll? Dins la fosca tot d'una, dins la fosca tot d'una, dins la fosca tot d'una. Dins la fosca tot d'una. Sobre el tronc d'un vell pi, sobre el tronc d'un vell pi. Sobre el tronc d'un vell pi. Dins la fosca tot d'una, sobre el tronc d'un vell pi. Dins la fosca tot d'una. S'enfilava la lluna, s'enfilava la lluna. S'enfilava la lluna. Una altra vegada. S'enfilava la lluna. Com el punt d'una i, com el punt d'una i. Olarà, aniria, olarà. Anem per parts, com les llevadores. Olarariria, olarariria, olarariria. Olarariria, olarariria. Olarario, olarario. Stop. Olarariria, olarario. Olarariria, olarariria. Encara? Olarariria. Encara? Olarariria. Olarario. Olarario. Última part, jo. Olarariria, olarario. Olarariria. Olarario. Olarariria, olarariria, olarario, som-hi. Olarariria, olarario. Molt bé, eh? Olarariria, olarario. Dins la fosca tot d'una, sobre el tronc d'un vell pi, s'enfilava la lluna com el punt d'una i. Olarà, etcètera, etcètera, dins la fosca, tots on? Dins la fosca. Cortetes, cortetes, cortetes. S'enfilava, és un punt, com el punt. I ara legato, lligadet. Olarà, aniria, olarà. Olarà,
Dins la fosca tot d'una sobre el tronc d'un pernil. Escolteu, a veure si ho fan bé. S'enfilava la lluna sobre l'una. Molt bé. Olarari, olarari, oh, olarari, olarari. A veure, Valtros, canalla, com va? Dins la fosca tot quina convicció, eh? La lluna, com el punt d'una i molt bé. Olarà, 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 olarà. Comenceu. Dins la fosca fes els ostinatos. Valtros, comenceu. És la guerra. Dins la fosca comenceu. Dins la fosca home, està bé. Pel primer dia, està bé.